El parc del Retiro s'havia anat buidant mentre les primeres ombres de la nit feien acte de presència. Els ocells es van acabar l'aliment que la dona els havia donat i van començar a nedar en cercles. Un home d'uns 30 anys, vestit executiu, d'esquena ampla i cos musculat, va aparèixer vora l'aigua caminant amb pas indecis, simulant que la seva atenció estava fixada en el mòbil que tenia entre les mans. "Hem trobat la persona que estàvem buscant", va xiuxiuejar. "Segur?", va preguntar la dona. "Crec que sí." Un petit cigne, acostumat a la presència dels humans, es va allunyar de la protecció del grup i va avançar fins a la riba. La dona es va ajupir. Va agafar un grapat de molles de pa i les hi va mostrar amb la mà estesa. L'animaló s'hi va acostar, confiat. "Inútil", va murmurar la dona engrapant l'ocellet i trencant-li el coll amb un cop sec. "Assegura't que no ens pugui trair. Hi ha massa en joc." La Jordina va allargar el braç per agafar el got d'aigua que tenia a la tauleta. La nena es va mig incorporar per agafar-lo amb mans tremoloses. A mitjanit l'havia embolicat amb una manta i se l'havia emportat a urgències sense ni tan sols avisar la senda. Feia hores que la nit havia caigut sobre Barcelona. Gairebé sense fer remor, la senda va acabar de pujar les escales de pedra del Palau de la Generalitat, amb la seva figura baixa i prima i els seus 27 anys acabats de fer. Va deixar mà dreta al pati dels tarongers, va rodejar la porxada d'arcs de pedra i es va dirigir decidida cap a l'única finestra il·luminada de la galeria gòtica. Un parell de trucs sobre la fusta ornamentada van fer que la porta del despatx del president de la Generalitat s'obrís a l'instant. La figura d'en Carles Puigdemont va aparèixer a l'altra banda per franquejar-li el pas i es va apressar a tancar de nou la porta al seu darrere. "Ho tens?", va preguntar el president. Els ulls maragda de la senda van refugir il·luminats per les bombetes del despatx. Les petites trenetes daurades del seu cap li van ballar al voltant del rostre quan la noia va sentir i es va posar la mà a la butxaca dels pantalons per treure'n un llapis de memòria. Els nostres amics també en record. En Puigdemont va prendre l'objecte i es va apressar a connectar-lo al portàtil que tenia sobre la taula. Infinitud de línies de text van començar a aparèixer a la pantalla mentre el sistema s'escarregava la informació. La senda va ocupar la cadira entapissada que quedava a l'altra banda de la taula. "Com estan els teus pares?", li va preguntar el president. "Cada dia una mica pitjor. No és bo per la salut fer-se gran." "Digue'ls que quan pugui els aniré a visitar. Aviat serà Sant Jaume, oi? Alguna cosa que el teu pare li pogués fer il·lusió que li regalés?" "La independència." Què li has fet?" "Matar-la." "Què?" La Jordina va començar a picar la criatura a les galtes. "Blanca, desperta, Blanca!" L'home va somriure i es va posar dret. "Tranquil·litza't." "Es despertarà d'aquí a unes hores. El verí que li he inoculat..." "No la matarà, encara." "Què t'empatolles?" "És un parell d'efectes retardats. El procés pot durar setmanes. Primer li provocarà marejos, després una granissada a la pell, febre, vòmits i finalment..." "Però compte, no té per què acabar així. Vaig fer tot el que em vau dir." "Però massa tard." "Però ja està, la gent ja ha votat." "No, no està. La partida acaba de començar i tu ens ajudaràs a guanyar-la, pel bé de la teva nena." "Ja et vaig dir que et lligaria curt. No tornaràs a trair-nos." No pensar, necessito no pensar, es va repetir la Jordina, obrint les portes de l'enorme armari de paret de l'habitació. Va enfilar-se un tamboret i va començar a baixar caixes de l'últim prestatge, omplint-se les mans a pols. "La senda va entrar a l'armada de l'habitació. Què fas?" "Encara no hem fet el canvi d'armari. I la Blanca necessita alguna cosa de màniga llarga i un abric més gruixut i..." "D'acord, Pere, deixa que..." "He d'aprofitar que la Blanca ha volgut anar a dinar a casa d'una amiga. Llavors es posa a jugar amb les caixes i us desordena tot. I..." La Jordina va quedar parada de sobte amb una caixa en forma de cub entre les mans. Una caixa de plàstic translúcid de color blanc amb el logotip de la Generalitat pintat de negre en un dels laterals.
Es va girar cap a la senda i la va descobrir amb els llavis premuts amb força, pensant a tota velocitat. Què és, això? Un cubell per la roba bruta. I què hi fa, un cubell per a la roba bruta, a dins de... La senda li va prendre la caixa de les mans. La pregunta és, per què... És una urna. La senda va quedar garratibada. La Jordina va mirar amb més atenció a l'interior del prestatge. Al fons de tot, tres paquets retractilats que només podien ser paperetes. Desenes, centenars, milers. Milers de paperetes a l'interior del seu armari. I una urna. Una de les moltes urnes que l'home de negre buscava com un boig. Va ser idea teva, va murmurar la senda. Meva? Va preguntar la Jordina. No sabíem com comprar les urnes sense que els peuins se n'assabentessin. I se'ns va acudir utilitzar la mateixa estratègia que vas utilitzar el 2015. Intel·ligència col·lectiva, com les formigues. No és necessari saber-ho tot. Només el que cal saber. La Jordina va tancar la televisió i es va genollar davant dels ulls de la dona. Si us plau, mare, t'ho suplico, ajuda-la, si us plau! La Blanca s'havia quedat adormida sobre la taula, malgrat el soroll que hi havia al seu voltant. El rostre blanc i cobert de suor, la respiració lenta i fatigosa. A la boca, la galeta que no s'havia acabat de menjar. La dona es va aixecar remugant del sofà. Li va posar la mà al front. Li va palpar el coll per sentir-li el pols. Va negar amb el cap. Va tornar al sofà i va engegar la tele de nou. La Jordina es va col·locar davant de la pantalla. I ja està! La dona es va encongir d'espatlles. Quan anava a l'escola em forçaves a prendre potingues per a tu i ara no hi pots fer res? No dius que ets bruixa? Que tens poders? No t'has vantat tota la vida de saber-ne més que els metges? Doncs cura-la! Vés a un metge. Els metges no saben què fer-hi! Perquè no té cura. Però encara que en tingués, no la curaria. Ni puc, ni vull. Què se'n pot esperar de bo d'una filla teva? Segur que és com tu. Una tòtila desagraïda que es creu que el món li deu alguna cosa pel simple fet de respirar. Potser això t'ajudarà a donar-te de fins a quin punt ets només una llufa més d'aquest abocador putrefacte. Sempre seràs una morta de gana. Per molt que estudis, per molts vestits cars que et compris i per moltes ínfules que gastis. No ets ningú. Mai no seràs ningú. I la gent que no és ningú, el màxim que pot aspirar és que els de dalt no els trepitgin en moure's. Només ets una desgraciada que ha malgastat la seva vida en una lluita inútil. I ara surt del mig. La carn de truja no és transparent. La Jordina va agafar la Blanca en braços i va caminar cap a la sortida. No hauria d'haver vingut, va dir. No hauries d'haver nascut. Ningú no t'hauria trobat a faltar. La revolució de les formigues, Teresa Saborit. Teresa Saborit, la revolució de les formigues. La revolució de les formigues, Teresa Saborit.